Tot el tipus d'articles de suro, fem des de taps d'aquests grossos per als pots, fins a miniatures, qualsevol cosa que es pugui demanar amb suro, o que hi hagi suro, també pot ser composat amb suro i fusta, doncs en el moment ho tenim totes les màquines per poder-ho fer. Amb això tenim torns també per poder fer peces amb el torn, o sigui, el que calgui no hi ha cap problema per fer-ho.